Claudia Schiffer serà la nova imatge de la campanya de tardor de la firma Mango. I us preguntareu què té a veure això amb Cardedeu. Doncs bé, la model alemanya ha estat durant 3 dies aquí a la nostra població fent un reportatge fotogràfic per al nou catàleg en una casa que es diu Villa Narcisa, que està a l'Avinguda Rei d'en Jaume. Claudia Schiffer ha estat 3 dies a Cardedeu. La famosa model alemanya serà la nova imatge de la campanya de tardor de Mango. I el lloc escollit per fer-ne el catàleg de fotografies ha estat la casa del nostre poble, Villa Narcisa, que és propietat d'un important treballador de la firma de moda i que, a més, resideix al nostre poble. La model va arribar a Barcelona dimarts i el mateix dia va començar la sessió fotogràfica. Algunes persones que l'han pogut veure de prop han assegurat que la top model semblava una nina de porcellana. How are you, Claudia? How was the shooting? Dimarts van començar les sessions fotogràfiques que s'han fet tant a l'interior de la casa com a l'exterior. Sí, gràcies. Aquest dijous la model ha rebut la visita del propietari de la firma Mango i ho ha fet amb un espectacular cotxe que ha meravellat els que passaven a prop. Veïns de la zona han assegurat que tant dimarts com dimecres la top model va fer fotografies de l'exterior de la casa, a l'entrada principal i davant les escales del jardí. La curiositat és que, malgrat les altes temperatures d'estiu que està fent aquests dies, la línia de tardor de Mango ha obligat a Claudia Schiffer a posar davant les càmeres a ple sol i ben abrigada, amb jerseis de coll alt, amb botes i fins i tot amb algun abric. La model ha estat fent-se fotografies durant 3 dies. Arribava al nostre poble al voltant de les 9 del matí i marxava cap a Barcelona entre les 6 i les 7. Fora el jardí tenien instal·lat un servei de càtering on tot l'equip de fotògrafs dinava i esmorzava. La representant de la model ha declarat que des que Schiffer ha estat mare, la seva figura ha millorat molt. La model, de 34 anys, es retirarà a Palma de Mallorca pel seu tradicional descans estival. How are you, Claudia? How was the shooting?